Doncs, per qui no els conegui, els presento superbreument. Tenim la Dilara Ekmen, que ella és politòloga, és activista, responsable d'incidència social i política de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, que és una entitat social que treballa per garantir els drets d'asil de les persones refugiades, i en Mohammad Vitari, periodista, dramaturg, traductor, poeta, oriünd de Damasc. És autor també del llibre Jo soc vosaltres, 6 poetes de Síria, publicat per Godall Edicions. Ha escrit també en diversos mitjans de comunicació àrabs, com Al Arabi Al Jadid, que és el de New Arab, o a Safir, i ha fet també traduccions poètiques i culturals del castellà al català a l'àrab, d'autors com García Lorca, Rafael Alberti, Miguel Hernández o Miquel Martupol. Així que un cop fetes les presentacions, benvinguts i moltíssimes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. M'han demanat, Dilara, si pots una mica mirar cap al públic perquè així com t'alluar-ne millor el focus. I si voleu, per trencar una mica el gel abans mentre acaben de passar els crèdits, volia preguntar-vos, abans de res, què us ha semblat la pel·lícula. És a dir, si us ha deixat molt tocats, si ja són una història que ja coneixeu i creieu que és necessari que els infants parlin una mica en primera persona de com ells viuen la realitat que els ha tocat viure. No sé qui vol començar, qualsevol dels dos. Sí, ara sí. Bé, jo crec que és un fidel retrat de la realitat que viuen les persones refugiades i en particular els infants als camps de refugiats de tot el món. El 2019, segons dades de l'ACNUR, hi havia més de 70 milions de persones desplaçades forçosament al món, dels quals 26 milions eren persones refugiades. D'aquests 26 milions, el 40% són infants. I aquesta és la realitat que enfronten. Jo crec que és una pel·lícula que permet veure el dia a dia d'aquests menors. Els hi posa cara, no? I això significa que no els victimitza, sinó que són persones que tenen una vida, tenen unes aspiracions, tenen somnis, però també permet veure les vulneracions a les que han de fer front. Són, per exemple, accés a l'aigua. Hem vist en el film que l'accés a l'aigua és difícil en un camp de refugiats. Anar a l'escola. Segons dades d'ACNUR també, el 61% dels infants que estan en camps de refugiats tenen accés a l'educació primària. Quan parlem d'educació secundària, només el 23%, i estudis superiors, l'1%. Quan parlem de noies, de nenes, això es redueix moltíssim. Per què? Ho hem vist a la pel·lícula, perquè les nenes són les encarregades de cuidar la casa, de cuidar els germans, d'anar a buscar l'aigua. Llavors, jo crec que aquesta pel·lícula permet posar cara i veure què passa. Tracta tots aquests aspectes, no? No sé si... Mohammad, vols comentar alguna cosa també sobre... Em sembla que funciona ara. Sí. Sobre una mica el tema de les repercussions, ja que vosaltres coneixeu el tema de primera mà, el tema de les repercussions físiques i psicològiques que els queden en aquests infants per enfrontar el seu futur. Hem de recordar una cosa molt important sobre aquest camp de refugiats. És el primer camp després de la guerra en Síria, perquè hi ha una ciutat que es diu Daraa, que està a la frontera de Jordània, i va ser la primera ciutat destruïda per l'exèrcit de la dictadura en Síria. Va entrar a aquesta ciutat. I, clar, aquí hi ha un tema molt, molt important. Per què va entrar l'exèrcit a aquesta ciutat i tota la gent que està a la societat de Zafari és de la mateixa ciutat? Simplement perquè uns nens de primària tenen com 12 anys, que van escriure després de sortir de l'escola, van escriure als parets de la ciutat
contra la dictadura. I van ser uns 13 nens detinguts i va morir especialment en general quan estàvem treballant a Síria, a les zones afectades de la guerra. Sempre hem trobat els nens com primers afectats, els nens i els nens, especialment. Però en aquesta ciutat va deixar una consciència molt forta per als nens. Per tant, ja hem dit que han fet cancions, però cancions pràcticament que són es canten abans per la dictadura. És com ha passat aquí, com Donald Franco, no? Però van canviar les cancions. La lletra, no? Coses que no han dit coses sobre la dictadura per dir que és molt bona, no sé què, el president, no sé què, coses de símbols de nens i coses que han passat a la mateixa ciutat que com he dit abans. Però clar, jo recordo perquè estàvem treballant amb molts periodistes internacionals d'aquí, també com el David, no sé què, i hem fet com voltes a tots els pobles de Síria per documentar coses contra els drets humans. No? I el 2012 hem entrat a un poble que va ser atacat per l'exèrcit, però amb gas químic. Per tant, allò, quan hem tingut una experiència que no puc oblidar encara. Per tant, i he vist coses, almenys per exemple, hem pogut entrar a barris o coses que s'han assetjat fa 2 anys i els nens que van néixer dins d'aquest, com diu en castellà, assetio. I els nens no saben què significa fruta o bomba. Hi ha coses tan bàsiques com... No? No ho han vist, no ho han pogut. Clar, la situació, és a dir, el context social i polític d'on provenen bona part d'aquests refugiats és dramàtic. Les xifres, com comentaves tu, Lara, són escandaloses. Des de fa molt temps la situació sempre, no? Tots hem anat veient les notícies als mitjans de comunicació. En aquest sentit, i obro també una mica a qui vulgui preguntar i si algú té algun dubte o qualsevol comentari que es vulgui fer serà superbenvingut. És a dir, donada aquesta situació on bona part, hi ha hagut una quantitat insuportable de morts, de refugiats als països veïns, dintre les mateixes fronteres, tot el tema geoestratègic de les diferents potències, l'eclosió de diferents grups salafistes, més o menys afins al Qaeda, Estat Islàmic, etc. L'exèrcit, evidentment, criminal de Bashar al-Assad. Tenint en compte aquesta situació, què es pot fer ara? És a dir, quines solucions tenim perquè la gent no passi anys, dècades inclús, en camps de refugiats? Quina creieu que són les principals coses o deures a fer? Des de la nostra entitat tenim ben clar que l'opció és vies segures, reassentament. Però ens trobem davant d'una Europa i d'uns estats membres que estan ben lluny de voler fer polítiques en aquest sentit. Fa una setmana justament s'ha presentat el nou pacte de migracions i asil, que vist de molt, està molt allunyat d'encaminar-se
fer que les persones puguin arribar sense haver d'exposar la seva vida. Al contrari, és un pacte que blinda fronteres, externalitza fronteres a part amb països tercers que vulneren constantment els drets humans i el que fomenta són les deportacions massives. És a dir, no volem ser tan extremistes, hem de ser pessimistes perquè la voluntat política dels governs actuals de la Unió Europea va molt lluny. La clau, res, simplement, poder sol·licitar asil en ambaixades i consulats i fer que les persones no hagin d'exposar la seva vida llançant-se al mar, fent rutes extremadament perilloses perquè el que fomentem és que morin, no? I que visquin sobre unes condicions inhumanes i degradants. Però l'escenari polític actual, tant europeu com mundial, perquè això és un tema global, està lluny d'anar per aquest camí. Clar, entenc que, si no m'equivoco, l'any 2012 Espanya va tancar l'ambaixada que tenia a Damasc, però clar, és a dir, entenc que amb això no n'hi ha prou. Ha tancat l'ambaixada de Damasc i, a més a més, ha posat visat de trànsit a països com Síria, Palestina, molts d'altres, com Eritrea, Ghana i altres països. Això vol dir que, per una banda, els estats estan reclamant que les persones vinguin d'una manera ordenada, és a dir, legal, però per altra fa tot el possible perquè aquestes persones no puguin arribar de manera segura. I aquí, diguéssim, una doble moral, no? No sé si algú té ganes d'intervenir, vol fer algun comentari, alguna pregunta, algun dubte que s'hagi quedat una espineta clavada que tingui ganes de fer. Esperaré uns moments. Ho haureu de fer de viva veu, si algú vol parlar, perquè teòricament no podem passar-vos teòricament i pràcticament no podem passar-vos el micròfon. Per tant, si algú s'anima, aguantarem uns segons de silenci tens fins que algú s'arrenqui. Els organismes existeixen, el que passa és que hi ha un entramat, que es pot dir entramat de la impunitat. Com bé comentaves, la Unió Europea subcontracta països tercers i no és que el país tercer pagui, sinó que la Unió Europea paga diners perquè països tercers estiguin blindant les fronteres. Si bé els anys anteriors ho feia d'una manera més amagada, més sutil, els últims tractats, els convenis bilaterals o multilaterals amb aquests països tercers, que són els principals emissors de persones migrants o sol·licitants d'asil o són països de trànsit, el que estan fent és condicionar tant ajudes econòmiques com l'ajuda a la cooperació i al desenvolupament a que aquests estats, aquests països, controlin les seves fronteres. És a dir, jo, a X partida de diners per al desenvolupament te'l donaré si tu, a canvi, el que fas és que els teus nacionals no surtin. O si tu, a canvi, el que fas és que, amb el nou pacte d'asil, si s'aprova, si tu acceptes que jo et retorni als teus nacionals i, a més, aquelles persones que han passat a trànsit. El problema està en que coses que es venien fent, perquè sempre s'ha fet, de fet, com bé deies, Espanya és pionera en aquest tipus d'acords, amb la Unió Europea s'ha copiat del govern espanyol. Si bé es feia d'una manera, com deia, una mica amagada, obscura, ara ha passat a formar part jurídicament es contempla així. Llavors, clar, cap on pots anar? En qui has de denunciar? És molt difícil, no? Tu, Mohamed, en alguna ocasió comentaves també, una mica, i anant com un pas una mica més enllà, que l'interessant és garantitzar una mica el rescat de la gent que demana asil, sinó també dedicar esforços a la integració, diguéssim, que també és com tot un procés que ve després de que les persones refugiades arribin als diferents paísos. Sí, pero el punto que estaban hablando es muy interesante, porque los acuerdos, la política
también me interesa mucho porque ya en 2016 he hecho una investigación sobre los refugiados en España y ha sido también un resumen publicado con ACCE. Claro, el último dato que hemos tenido es con Turquía y es un modelo, como has dicho, es muy copiado de España con Marruecos. Pero claro, tampoco tenemos organizaciones internacionales que pueden controlar aquellos gobiernos, digamos, ¿no? Turquía hoy en día ha recibido de la Unión Europea varias fronteras. No sé, no he leído las últimas de ellas, pero... Son 6 millones de euros. El ministro de Asuntos Sociales y de Trabajo en Turquía ha denegado de presentar ningún informe. Pero esto va bien a Europa también, al mismo tiempo, con los problemas de los que están saliendo, con el popularismo que está también subiendo hace años. Pero prácticamente podemos ir más allá con esto. Podemos ir, ¿por qué? No sé. ¿Por qué venden armas hasta ahora? ¿Por qué venden armas a Arabia Saudí escondidas hasta ahora? Y esto también produce refugiados. Nos está produciendo refugiados más. Nos está llegando ahora más refugiados de Yemen, por ejemplo. Yo sé porque también estoy metido en el trabajo de integración social y ya empezamos el año pasado, antes del COVID, ya notar de que viene gente mucha, ¿no? Eso es el primero, que también los movimientos sociales desde dentro de Europa, si se hacen más fuertes contra los mismos estos gobiernos que están vendiendo armas, que esto nos está provocando como humanos en el mundo, un problema que básicamente es permanente. Ya tenemos, no solo tenemos los sirios, tenemos sirios, los palestinos, los kurdos, los amalí, gente en África, gente en todo el mundo. Hay gente hasta ahora es apátrida por ese tema. De hecho, algo que me gustaría resaltar es que en el imaginario colectivo de la sociedad española muchas veces se cree que las personas refugiadas en España o solicitantes de asilo provienen de Siria, de Yemen, de países africanos. Però m'agradaria llançar la pregunta i que algú respongués, que no sigui el Jorge Jarillo, que és el director de la meva entitat, que sap la resposta. D'on penseu que venen les persones sol·licitants d'asil i refugiades a l'estat espanyol? Doneu-me 2 o 3 nacionalitats. Algú que s'animi. Exacte. Venezuela, Colòmbia, Honduras, El Salvador, Nicaragua. Aquestes són les principals nacionalitats que arriben a l'estat espanyol com a sol·licitants d'asil. A vegades també, en quant a aquests temes, com a societat tenim unes construccions fruit del que mostren els mitjans de comunicació que tampoc es corresponen en la realitat d'Espanya concretament. Doncs només volia apuntar això, perquè... No, crec que és una dada superinteressant de que qualli una mica en l'imaginari de tots plegats. Un dels mites i estereotips que hi ha, és que quan preguntes a les persones per on arriben els sol·licitants d'asil, tothom té la imatge de les pasteres travessant el Mediterrani que arriben, majoritàriament arriben per Barajas. La gent, si pot, en el cas de les persones d'Amèrica Llatina poden, intenten arribar per un avió que no exposa la seva vida. Llavors, en aquest sentit, que estaves parlant de les persones de Yemen, que havíeu notat un increment, aquest increment, igual que amb les persones procedents de Síria o de Palestina, baixarà dràsticament per una senzilla raó,
i és que el 2020 Espanya també ha posat visat de trànsit a les nacionals de Iemen. Per tant, aquestes persones ja no podran vindre per avió. S'hi hauran d'exposar les seves vides, ficar-se al mar, fer rutes increïbles per passar per frontera sud, perquè tenim persones que han passat per Comissió Catalana de Iemen, que han arribat per Melilla, imagineu-vos el recorregut, els anys, els països pels quals han passat, on s'han vulnerat drets també. Llavors, crec que hem de ser ben conscients, ens hem d'intentar informar i sobretot anar trencant aquests estereotips, no? Que a vegades la premsa ens intenta colar aquests missatges, no? De l'home africà o àrab que està arribant massivament, no? I això s'allunya molt de la realitat de l'asil, de la situació de l'asil i del refugi a territori espanyol. Són majoritàriament persones de procedència d'Amèrica Llatina i moltes famílies. Sí, es fan servir paraules molt gruixudes, a vegades tots hem vist, no? Com avalanxes, tsunami, invasió. Podria arribar a un punt molt important, perquè jo crec que perquè l'Orient Mitjà sempre hi ha conflictes perquè per molts motius, no? Però jo crec, després de mirar tot el que està passant, aleshores Europa no vol enfrontar-se a Rússia. Això perquè Rússia té el control del gas, el que necessita Europa molt, avui dia. Per tant, està arribant a acords amb Rússia per deixar aquesta zona. I clar, l'altre tema que estàs parlant sobre les mescles que arriben a Espanya, sí, estic molt d'acord, però al mateix temps jo crec que a Espanya concretament, si no va entrar a la Unió Europea, no tenim ni llei d'estrangeria, ni tenim, com es diu, el programa estatal de refugiats i també la protecció internacional. No? Jo crec que a Espanya s'ha fet la llei de protecció internacional i d'estrangeria perquè ja teníem necessitat i ho han fet així ràpid i ho tenim hasta ara, però necessita muchos arreglos. No sé. Crec que abans, no sé si volies dir alguna cosa, abans també apuntaves una qüestió que sembla interessant, que és que a vegades pot ser una mica el tema, permeteu-me l'expressió, crisi dels refugiats, amb moltes cometes, és la conseqüència d'unes coses. És allò mirar el dit quan assenyala la lluna. És a dir, el problema és, exacte, és a dir, les accions que des d'alguns països provoquen guerres, provoquen l'èxode massiu de moltes persones, i crec que aquí era un punt que està bé que, si voleu, també podem comentar una mica, que és la venda d'armes a països que fan la guerra, que vulneren drets, etc. No? I aquí depèn de com es fem veure que no va amb nosaltres. No? Llavors es pateixen unes conseqüències, o hi ha unes conseqüències que després s'intenten políticament tapar com es poden, però l'arrel del problema és una que és molt clara, que és que es venen armes. No només es venen armes, que també, no? Europa o el nord global juga a desestabilitzar determinades àrees geogràfiques i determinats països per aconseguir-ne beneficis, és a dir, petroli, gas, o per posar els dirigents que a ells els interessa per després les empreses poder-se instal·lar i treure el màxim de beneficis, però també els països del nord global, no només des d'un atac directe, no? I una guerra, com pot ser una guerra que és
quelcom molt visual, també perpetren altres vulneracions de drets que no són tan evidents, però que provoquen desplaçaments massius de persones. És a dir, a través, per exemple, de les empreses extractives d'origen europeu o del nord global, anem a determinats països, els hi saquegem els recursos, contaminem les terres, provoquem que aquestes persones ja no puguin ni viure en aquella terra, ni puguin nodrir, ni puguin, per exemple, menjar el que solíem menjar perquè els estem traient. I a més, els desplacem cap a una zona i quan aquestes persones no tenen alternativa i busquen arribar i tindre una vida millor, els parem el pas. No? Llavors, hi ha formes evidents, com pot ser comprar armes o desestabilitzar països que creïn una guerra, però hi ha altres formes en què fomentem el desplaçament que no són tan evidents i n'hem de ser molt conscients. No sé si algú més volia afegir alguna altra pregunta. Tu mateixa. Aquesta és una molt bona pregunta. Des d'entitats com la nostra i diverses, no? I quan les persones sol·licitants d'asil arriben a l'estat espanyol, en concret aquí a Catalunya, se'ls facilita un suport psicològic. No? Hi ha un acompanyament psicològic durant tot el procés que estan amb nosaltres. Òbviament són persones que necessiten molta ajuda i a nivell català he de dir que es facilita que ràpidament puguin accedir al sistema educatiu. Clar, hi ha d'haver un suport, però són persones que amb el suport que nosaltres els facilitem i amb les ganes, perquè has de pensar que són persones que tenen moltes ganes de tindre una vida normal, no? D'estudiar, de fer la seva, no? Sí que ho solen aconseguir. Algú més que tingui algun comentari, alguna altra pregunta? No sé si Mohamed volies comentar alguna cosa. Sí, és un punt molt important perquè és que la idea del documental és una idea infantil, perquè Dina Nasser no és Jordana, és Palestina. Per tant, ella estava parlant de la memòria o de l'experiència del seu pare quan va sortir de Palestina en 1940. No? Per tant, era idea de que el seu pare li va contar sobre el procés de ser refugiat i pràcticament perquè els camps dels refugiats palestins a Jordània van començar com això. Exactament. El camp de refugiats, després que ara són ciutats. No? I a aquella zona també hi ha un treball molt fort amb la memòria. I hi ha més documentats d'això. Per exemple, hi ha una pel·lícula molt important, però ha de ser preparat per una pel·lícula com així. No? Es diu Cafarnaum. També parla d'una família a Líban, d'una directora es diu Nadine Yuki. No sé si ho haurem de deixar aquí, no sé si voleu fer algun comentari, em sap greu, algun comentari ja per tancar la sessió d'avui, alguna cosa una mica conclusiva. Us he posat aquí en un compromís, Però sí que m'agradaria fer una reflexió i és que aquestes persones al final arriben moltes vegades a les nostres societats, no? Llavors ens hauríem de plantejar com les acollim. No? Això és molt important. Com perquè és molt bonic, no? Sortir a manifestar-nos i dir volem acollir.
però quantes de nosaltres tenim entre el nostre grup d'amics persones migrades o persones refugiades? Quantes? Llavors volem acollir de veritat? O volem que estiguin aquí molt bé, lluny, però els saludem, però no formen part, no, de la nostra vida? Acollir significa això, no? Que les persones, quan arriben, formin part dels nostres grups, estiguin, sí, estiguin incloses, no? En tots els espais, tant públics com privats, de les nostres vides. No? I ho deixo aquí. Jo crec que amb aquesta reflexió podem acabar perfectament. Agrair-vos infinitament al Mohamed i Lara que hagueu vingut avui aquí a xerrar amb nosaltres i a compartir aquesta estona amb tots nosaltres, a reflexionar, a pensar, a intentar entendre una mica per què passen les coses. I a tots vosaltres també moltes gràcies per haver vingut. Ens veiem... Recordeu que aquesta pel·lícula es projectarà tot al llarg del mes d'octubre arreu de Catalunya, per tant, si us ha agradat, doncs la podeu recomanar, i si no, doncs també la podeu recomanar. I ens veiem el proper mes de novembre, el 5 de novembre, aquí amb una propera estrena al Docs del mes. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Merci.